Bona tarda a tothom. Què tal, com esteu? Nou debat de guàrdia, ja en portem uns quants. A veure si veig repetidors. Sí, sí que en veig. Com esteu? Avui tenim un debat amb tres personalitats que, com se sol dir, no fa falta que els presenti. A més, crec que tots venim amb ganes d'escoltar-los, també perquè encarnen tres perfils complementaris en el debat largo y tendido de la corrupció. En aquest debat vam tenir ja una primera part, que no sé si recordeu, que ja fa dos o tres mesos vam tenir una primera xerrada, que la vam començar d'una manera una mica original, vam posar, pels qui no hi fossin, vam començar amb una cançó de Franco Battiato, Povera Patria, no? La cançó ja és prou explícita, i avui fem aquest segon debat perquè creiem que l'Ateneu Barcelonesa, diguéssim, tenia interès en que baixéssim un punt en la concreció d'aquesta problemàtica, que, com sabeu, cada dia que agafem el diari, doncs, una pàgina sí i una altra també, doncs és protagonista de les notícies que ens atenyen, no, diguéssim. Avui, diguéssim, no ens podem escapar d'una dinàmica que està al carrer. El debat electoral també ha parlat de corrupció, també. Hi ha propostes de la nova alcaldessa de Barcelona en aquest sentit, per exemple, també sobre corrupció. I avui el que farem també és parlar-ne de tot plegat, no? Jo no m'estendré massa, com sabeu, sí que deixaré, doncs, que parlin els tres ponents, els mini presentaré, si em permeteu, i tot seguit els hi deixaré pas, no? A la meva dreta del tot, en Francesc Mateu, director d'Intermón Oxfam, expresident de la Federació Catalana d'ONGs, han fet un informe molt interessant a Intermón que deia alguna cosa així com que les fortunes dels 20 catalans més rics equivalen a 3 vegades el pressupost anual en sanitat. No? És un element de debat interessant que en la teva exposició, si ho creus convenient, podries comentar, Francesc, no? Parlarem amb ell de les diferències socials, com s'hi arriba, si hi té a veure la corrupció, o com ell en alguna ocasió ha apuntat, si la causa també és la desregulació del mercat, no? També l'escoltarem en una primera intervenció. Seguint a la meva dreta, Daniel D'Alfonso és llicenciat en dret pel seu Sant Pablo, tots el coneixem com director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, la qual va assumir el càrrec el juliol del 2011. Té una àmplia formació en dret penal econòmic, en blanqueig de capitals, per tant, allò que dèiem de solvència contrastada, i sobretot amb ell el que li volem demanar és que ens parli, doncs, de la independència d'autoritat en l'administració, del futur de l'Oficina Antifrau, no? També sempre en boga aquest debat, de la percepció que la ciutadania en té. En la primera part del debat sobre la corrupció vam exposar, doncs, els informes de l'Oficina Antifrau de la percepció que en té la ciutadania, no? També amb dades molt, molt clares. I també, doncs, perquè no, doncs, dels últims casos oberts, no? D'aquests que ens trobem cada dia en els mitjans de comunicació, no? I finalment, l'Arcadi Oliveres no necessita cap mena de presentació perquè crec que encara ostenta el rècord de la persona que més xerrades fa al cap de l'any a Catalunya. No sé si és veritat, no sé si ara ha baixat el ritme, però és un activista social, economista. Ara ens pot donar fins i tot una punta d'argumentació política sobre la corrupció des que ha fet el pas en procés constituent, i també, doncs, perquè acaba de publicar, per exemple, Mitger González, el llibre La força per canviar les coses, no? També parlarem amb ell, doncs, de la corrupció des del vessant més polític, quines han de ser les actituds, quins han de ser els mecanismes de control, no? Per tant, jo no m'enrotllaré més, diguéssim, sí que, doncs, els demanaré brevetat i cronòmetre en els nostres convidats. Ja trec el cronòmetre
Perquè el que ens interessa també, com en aquests debats ja sabeu, doncs, que suscita sempre un debat molt viu amb el públic, que intentarem doncs, que les intervencions de taula no, no se'ns allarguin més enllà de les 8 i a partir d'aquí totes les mans aixecades que calgui, d'acord? I tot el debat que calgui amb la premissa que voldríem acabar a dos quarts i mig de nou, com a molt tard, si a tots us sembla bé. Per tant, benvinguts Francesc, Arcadi, Daniel. Li cedeixo primer la paraula, diguéssim, si us sembla bé, en el Francesc Mateu. Francesc, quan vulguis, la teva intervenció per respondre'ns quins són els remeis des del vessant social contra la corrupció. Gràcies. Molt bé, doncs molt bona tarda a tothom. És possible que alguns de vosaltres us estranyi que, com deia l'Albert, algú de bona ONG parli de desregulació dels mercats, parli de fiscalitat, quan històricament les ONGs el que feien eren escoles i hospitals. I què està fent algú parlant de fiscalitat i de corrupció quan ha de parlar d'escoles i hospitals? Doncs és molt senzill. És molt senzill. Certament, Oxfam Intermón fa escoles i hospitals, ha fet escoles i hospitals, però després d'uns quants anys de fer escoles i hospitals i de lluitar d'una manera activa contra la pobresa, una de les coses que vam aprendre ja fa gairebé 10 anys, i ens ho deia un avaluador, és quan vosaltres dieu que lluiteu contra la pobresa, immediatament en l'imaginari de la gent que us escolta, creu que lluitar contra la pobresa es fa generant riquesa. I quan la riquesa sabem que no és infinita, però que hi ha riquesa perquè tothom visqui amb dignitat, ens deia aquest investigador, seria més important que digueu que lluiteu contra la desigualtat. Quan lluitem contra la desigualtat, hem passat d'analitzar la pobresa com a una cosa externa, és a veure com combato la pobresa dels altres, a combatre la desigualtat, que és com em situo jo en la línia de desigualtat i cap a on he d'anar en funció d'on estigui. I això és vital, perquè en aquests moments la lluita contra la pobresa, que havia aconseguit avenços importantíssims, està experimentant una desacceleració important per un tema bàsic, i és la desigualtat. I és la desigualtat extrema. En un informe que traiem aquest any dèiem que l'1% de la població mundial té la mateixa riquesa que el 99% restant. O encara pitjor, 80 persones tenen la mateixa riquesa que la meitat de tota la població, que té els 3.500 milions de persones més pobres. I aquestes 80 persones, que eren 80 persones aquest any, fa 5 anys eren 300, és a dir, que la desigualtat està creixent d'una manera important. I aquest creixement de la desigualtat d'una manera important fa que en aquests moments estigui en risc tot el que és la pròpia societat. I per tant ens cal lluitar d'una manera ràpida i vital contra la desigualtat. Aquesta és una desigualtat que té un problema de fons i és que és com una espiral. És a dir, es produeix desigualtat perquè hi ha gent que té diners, com que té diners pot fer inversions, pot pressionar polítics de diferent manera que ho podem fer la resta de la ciutadania, aconsegueix lleis que l'afavoreixen, com que aconsegueix lleis que l'afavoreixen obté més diners, com que té més diners té més poders per aconseguir més lleis i estem en una espiral molt complicat. Una espiral que ens porta, per una banda, a la corrupció, però a una cosa que a mi em preocupa fins i tot un pèl més que la corrupció, que és la corrupció legal. És a dir, hi ha una corrupció que és la corrupció que podem portar davant d'un jutge i una altra corrupció que és molt complicat de portar davant d'un jutge i hem de portar davant d'alguna autoritat moral. Què vull dir amb això? Fent una anàlisi dels fons que els últims 5 anys s'han perdut a l'Àfrica, un 5% s'han perdut per corrupció. Un 5%. Un 30% s'han perdut per activitats il·lícites. Quan dic activitats il·lícites, són armes, són minerals, són tracte de persones. I un 65% ha estat per elusió fiscal. I l'elusió fiscal
és legal i no es pot qualificar com a corrupció com a tal perquè és precisament legal. La fiscalitat, i aquesta és una assignatura que tenim molt present sobre la taula, és una de les eines més potents que tenim per combatre aquesta desigualtat extrema, per fer una redistribució. I com que és l'eina més potent que tenim, estem treballant en fiscalitat a casa nostra, com ho veus en alguns informes, però ho estem treballant a Burkina, ho estem treballant a República Dominicana, ho estem treballant a Bolívia, ho estem treballant arreu. La fiscalitat és una eina de dos cares, una moneda de dos cares. Per una cara, tenim com es gasta. Si veiem com es gasta els diners de la fiscalitat, podrem veure, podrem posar un terra perquè a partir de cert nivell la gent no caigui més avall del nivell de la pobresa. I la segona cara és com es recapta. Si aconseguim recaptar fent un impost progressiu entre com recaptem i com gastem, podrem fer una redistribució. En aquests moments ens trobem en un problema important a nivell mundial, però especialment, per exemple, d'una manera molt clara a nivell de l'Estat espanyol, i és que la fiscalitat està disminuint d'una manera accelerada la seva quota de redistribució i, per tant, està deixant de ser una eina redistributiva. I, a més, està deixant de ser una eina redistributiva també a nivell mundial. En aquests moments, el 50% del comerç mundial, el 50% que és una animalada, passa per un paradís fiscal. És a dir, que els beneficis queden en mans de gent que ho fa de manera de no pagar impostos. Les 35 empreses de l'IBEX 35 espanyol, són 35 empreses només, tenen 810 filials en paradisos fiscals. D'aquestes 810, 216 estan només a un paradís fiscal que és Delaware, que és un estat dels Estats Units. I 126 estan en un mateix domicili, que l'hem mirat per Google Earth, i és un petit pis que hi ha a Delaware, que pràcticament suposem que no hi viu ningú. Aquesta connivència de les grans fortunes amb la capacitat que tenen d'eludir impostos i, per tant, d'alguna manera de perjudicar, es veu, acompanya el que és tot el frau fiscal, que fa que el frau fiscal que calculen els inspectors d'Hisenda a nivell de l'Estat espanyol supera amb escreix totes les retallades que hem fet en aquest país. I per tant, ens situa en una nova dimensió respecte al que ens deien de que hem gastat per sobre de les nostres possibilitats. Com es soluciona això? Bàsicament amb transparència, bàsicament amb maduresa democràtica i bàsicament amb implicació de la ciutadania. Només estan a sobre dels polítics, només estan a sobre de la gent que governa, podrem evitar aquesta espiral de cooptació de poder polític tant legal com il·legalment. Gràcies, Francesc, per ajustar-se al temps. El torn del director de l'Oficina Antifrau, Ildefonso, quan vulguis. Gràcies. Doncs molt bones gràcies, Albert. Moltes gràcies, en primer lloc, a l'Ateneu per l'amable invitació, perquè sempre és un honor estar aquí en un joc de cultura, d'expressió, de pensament, i per tant sento honrat en allò. I moltes gràcies també per haver volgut compartir amb mi la taula el Francesc i l'Arcadi també. Doncs moltes gràcies. Jo, si em permeten vostès, i com es donaran compte, jo parlo català, entès el català i llegeixo el català, però en qüestió tècnica prefereixo, si no tenen inconvenient, si no m'acomodaré a l'idioma català, parlar en castellà, perquè em sento molt més còmode per parlar fluidament de temes jurídics. Doncs bé, Albert ha lanzado varios retos. Ha ido apuntando que cuente experiencias de blanqueo de capitales, del futuro de la oficina, de la percepción de la ciudadanía, que explique qué es la oficina. Son muchas cosas. Yo pensaba que me podía pasar como le ocurrió a Isaac Newton, que cuando era miembro del Parlamento británico en el año 1689, durante dos legislaturas, y en todas ellas nunca abrió la boca y la gente estaba expectante para ver si algún día intervenía, ¿no?
cuando una buena jornada, en un buen pleno, decidió levantar la mano, el pleno cayó, se hizo el silencio para escuchar lo que Newton tenía que decir y lo único que dijo es que alguien cerrara por favor la ventana que había corriente. Bueno, yo digo, tenía miedo de que a lo mejor no tuviera muchas cosas que decir, pero con tantos retos que me ha puesto Albert sobre la tabla, sobre la mesa, pues creo que algo podremos decir. Te dejo elegir. Muchas gracias. En la vida yo creo que hay dos cosas que son seguras, entrando en el tema. La muerte y los impuestos, seguramente esas dos cosas. Y precisamente por eso hay gente que, sabiendo que es incapaz de evitar la primera, pues trata de evitar la segunda. Yo trato de buscar siempre alguna respuesta filosófica a por qué se quieren evitar impuestos cuando es el mayor acto de solidaridad que tenemos en la sociedad, porque los impuestos no son ni más ni menos que para lo que acaba de decirnos Francesc, ¿no? Para construir hospitales, para dar ayuda, para alimentar a los vecinos, para cosas buenas. Bueno, pues hay gente que trata de eludirla, supongo que es eso, por la impotencia de no eludir la otra cosa segura, que es la muerte. Dicho eso, has hablado también tú, Francesc, por ejemplo, del delito fiscal, y yo soy de los que piensan que el delito fiscal solo puede tener cabida cuando el Estado en el que se vive es democrático y cuando tiene un sistema tributario que sea justo. Si no, es muy difícil justificar que pueda ser delito, si no es justa la redistribución de las cargas, si no son justos los tipos o los gravámenes que se tengan que soportar. Por eso bien hablaba Francesc, insisto, de distribución. Pero no es así o no ha sido así siempre, porque el delito fiscal, si no hago mal la memoria, el primer Código Penal de 1822, ya lo recogía. Pero claro, seguramente entonces no se vivía en un Estado pues, muy bien consolidado democráticamente, ni tampoco con una buena distribución de la renta, y por eso no es de extrañar que tardaran 76 años en dictarse una sentencia de condena por delito fiscal, en febrero de 1898. Y el caso se lo digo muy rápido porque es simpático, se trataba de una persona que no declaró la tenencia de 3 corderos que tenía que matar en el matadero municipal, con lo cual defraudó los impuestos de comercio y también los ingresos del municipio por un coste de 4 pesetas y 7 céntimos. Aunque la multa en proporción fue de 125 pesetas más el pago de los impuestos y los gastos que se generaron por el proceso. Quiero decir, el delito fiscal no es novedoso, pero insisto, si se aplicará o si resultará justa su aplicación en el ámbito del derecho penal, que es el que yo siempre me he movido, cuando vivimos en un sistema, en un Estado consolidado en democracia y también justo, viable, creíble desde el punto de vista tributario. Yo no soy pesimista, aunque lo voy a parecer en algunas ocasiones, soy más bien realista y creo que es muy difícil combatir el fraude fiscal. El título de las jornadas de hoy es la corrupción, 2 puntos, la elusión y la evasión del dinero privado. Es decir, estamos hablando del delito fiscal básicamente contra la hacienda pública. Y la conexión que este pueda tener, y luego más adelante, y no tengo inconveniente entrar en ello, ni mucho menos, nunca me escondo, y ahora menos, y menos en esta materia, la relación, digo, que pueda tener el delito fiscal con la corrupción. Y digo que no soy pesimista, pero soy realista. Alguien en una ocasión dijo que el delito fiscal, o la persecución o la finalización de la corrupción y del delito fiscal que lleva aparejada la corrupción, pues es como el caracol que va por el camino de Santiago, que algo se hará, algo se avanzará, pero que nunca se acabará. Seguramente pase algo así. Y eso no es ser pesimista, es ser realista, porque de todas formas algo se hará y algo se tiene. Yo siempre he dicho que el que no se pueda conseguir una meta no será nunca justificación para no intentarlo una y otra vez. Y desde luego la Oficina Antifraude así pensamos las 50 personas que trabajamos en ella. Pero habrá que atacar a los dos órganos elementales, a la cabeza a través del sentimiento moral, a través de la formación en valores, en principios, la formación moral de los jóvenes que el día de mañana van a ser los dirigentes de nuestro país, y habrá que atacar también al otro órgano vital que es el corazón, es decir, a los ingresos económicos que se producen derivados de la corrupción o del delito fiscal.
Bien, hay fórmulas para hacerlo, ¿eh? El embargo de bienes, la creación de oficinas de recuperación de activos, etcétera, etcétera. Y son las dos maneras de combatirla más efectivas, la corrupción y el delito fiscal. Pero el título es la elusión y la evasión del dinero privado. Y lo primero que sí me gustaría para todos los presentes, desconozco si son ustedes técnicos o expertos en economía, en derecho, o en cualquier rama que tenga algo que ver con la elusión y la evasión del derecho, de los bienes o del dinero privado, que no es lo mismo, tengo que advertirles que no es lo mismo eludir que evadir, ¿eh? La elusión del dinero no tiene por qué generar en sí mismo un delito fiscal, ¿eh? Eludir, tal y como se entiende técnica o jurídicamente, es tratar de pagar menos o de no pagar, pero sin violar la ley, aunque eso sí, utilizando todas las herramientas, instrumentos, o si me permiten la expresión, aunque no sea muy técnica, triquiñuelas, para burlar la ley, pero no para violarla. Eso puede dar lugar a la recuperación, a las sanciones administrativas, etcétera, etcétera, pero no tiene necesariamente por qué ser un delito, mientras que la evasión fiscal, la evasión del dinero, sí. La evasión del dinero es eludir o rebajar el pago de los impuestos, no pagar tanto o no pagar nada, pero violando la ley. Y les pondré un ejemplo que, por lo simpático, les cuento, que seguramente Arcadi lo conoce como economista, y mejor que yo, que son muchas, múltiples, les aseguro que son múltiples las formas. Voy a hacer una pausa, porque me acaba de venir a la cabeza otra cosa. Estaba hablando Francés también de la defraudación y lo que equivalía. Yo les voy a dar otro dato también que me ha venido ahora a la mente. El Producto Interior Bruto de nuestro país, de todo el Estado en general, es de 1,2 billones de euros aproximadamente. Ese es el Producto Interior Bruto. ¿Saben ustedes que a través de la Internet negra, nosotros usamos aproximadamente un 7% de Internet cuando manejamos nuestros aparatos, nuestros ordenadores, pero hay un 90 y tantos por ciento, que es lo que se conoce como la Internet oscura, a través de la cual se constituyen múltiples y muy variados negocios oscuros también. Uno de ellos es el de los casinos. La constitución de un casino en un país como Eslovaquia, en el que el impuesto de sociedades es cero, cero. En España la media es 35%, el tipo impositivo, ¿no? O llega, mejor dicho, hasta el 35%. Bien, en Eslovaquia es cero. Constituir un casino online en un país como Eslovaquia, a través de Internet negra, que no supone ningún coste más allá de los costes técnicos de su constitución, está generando, después de eso, porque claro, la gente invierte 1 millón de euros que son blanqueados a través de un banco legal en ese mismo país, porque el casino, cuando los entrega, como no tiene que pagar por ese 1 millón de euros recibido, los ingresa en una cuenta, quedan blanqueados y desde allí ya se pueden mover con toda la libertad del mundo. Bien, ese movimiento actualmente supone la mitad de todo el Producto Interior Bruto en nuestro país. El movimiento que la inversión y la apuesta en casinos negros está haciéndose en nuestro país equivale a la mitad del Producto Interior Bruto de nuestro país cada año. Luego, entenderán ustedes lo del caracol. Es difícil perseguirlo. Es muy, muy difícil, aunque no se deje de intentar, aunque siempre vayamos un paso por detrás. Y el único paso que podemos ir por delante es el de la formación, el de la prevención, el de generar las conciencias para el día de mañana, conciencias sociales. No sé si me estoy extendiendo, iba a contarles el caso de la evasión y la elusión para que entendieran la diferencia, pero lo puedo dejar para luego, no tengo inconveniente, o puedo seguir, como usted. 3 minutos, perfecto. Bien, les quería poner el ejemplo de la elusión fiscal, es un ejemplo simpático, por eso se lo quería explicar, que, insisto, Arcadi lo conocerá, es el denominado doble irlandés con sándwich holandés. Suena, bueno, parece que estemos en una cafetería, pero no. Es muy sencillo, hay que saberlo hacer y se hace y cuesta su dinero y su organización, pero se hace. El doble irlandés con sándwich holandés es ni más ni menos que constituir dos sociedades irlandesas, la una con sede en Irlanda y la otra con sede en un paraíso fiscal, sea cual fuera. Y si quiere, luego hablamos de lo que supone ser paraíso fiscal, porque, dicho sea de paso, España también es paraíso fiscal, o lo ha sido. No, y hasta hace bien poco, la ley Becan.
¿qué creen ustedes que es la ley Beckham? Donde los jugadores de fútbol pagaban solo el 24%. Ahora ya se llega al 52%. Pero claro, inmensas fortunas, cantidades de dinero, que yo no puedo ni siquiera soñando ponerlas en orden de cifras que ganan los futbolistas, tributaban a un 24%. Es decir, los ingresos de alguien de unos 2.000 euros, 2.500 al mes. Bueno, eso es un paraíso fiscal para el deportista de élite, no vengamos con cuentos. Ahora ya no, ahora llegamos al 51,9, sino al 52. Bueno, bien, se constituyen dos sociedades, irlandesa en Irlanda, irlandesa con sede en un paraíso fiscal. Y al mismo tiempo otras dos sociedades, una holandesa con sede en Holanda, una holandesa con sede en paraíso fiscal. Bien, la irlandesa con sede en un paraíso fiscal es la propietaria de los derechos o la titular de los derechos de propiedad intelectual de todos los productos que va a vender en todo el mundo la irlandesa con sede en Irlanda. La irlandesa con sede en Irlanda cobra millones, millones de euros de todo el mundo, pero paga casi otro tanto igual a lo cobrado a la irlandesa con sede en el paraíso fiscal, que es la titular, y ella le paga por tener los derechos de explotación de eso. De manera que, obtenidos los beneficios y deducidos los gastos, queda muy poquito. En Irlanda se tributan sociedades a un 12,5%, 35% en España, 12,5%. Por eso Irlanda es considerada, en ese sentido, un semiparaíso fiscal, o es utilizada para eso. Pero es que ni siquiera, hasta ahí sería el doble irlandés, pero ni siquiera se conforman con eso y dicen, bueno, ¿para qué vamos a tributar sobre lo poquito que nos queda ya deducido lo que hemos pagado a la titular de los derechos de propiedad intelectual en el paraíso fiscal? Porque vamos a pagar un 12,5% siquiera. Vámonos a hacer una transferencia de royalties a la holandesa. La transferencia de royalties en la Unión Europea, 0%, no tributa. Y la holandesa recibe esos royalties. Y la holandesa, como recibe esos royalties, lo que hace, porque en Holanda los ingresos que se generan o se transmiten a una sociedad en el extranjero tampoco tributan, lo manda a la otra, que es el sándwich, holandesa, en otro paraíso fiscal. De manera que en los dos paraísos fiscales tenemos el 100% de los ingresos multimillonarios sin haber tributado nada. Díganme si no es difícil perseguirlo. Si es difícil perseguir al defraudador en nuestro propio país, que hay que buscar, hay que ir al banco, hay que ver, hay que ahondar, hay que mirar en las sociedades, ver quiénes son los testaferros, si son titulares, si las acciones son nominales. Pues imagínense ya si ponemos por medio dos países, como Holanda e Irlanda, y luego dos paraísos fiscales como puedan ser Antillas o Bahamas. Bueno, seguiremos más adelante. Hay compañías aéreas, ¿no?, instaladas en Irlanda, por ejemplo. Hay compañías aéreas. Yo no quiero. No me pongas en compromisos. Moltes gràcies, Daniel Alfonso. Al torn d'Arcadi Oliveras, tots tenim ganes d'escoltar-te, Arcadi. Gràcies. Bé, doncs repeteixo el que deien els meus companys. Gràcies per haver-me convidat amb aquesta taula, amb aquestes companyies i també amb la companyia de tots els assistents. Jo no sóc expert, doncs, com el Daniel, en temes de frau fiscal, només donaré algunes petites observacions. Primera, no sé si val la pena dir-ho o no. Després dels resultats electorals del diumenge passat, la borsa ha baixat i crec que és una bona cosa. Crec que és una cosa perquè aquells que mouen capitals amunt i avall, doncs ara ja els hi sembla que pot resultar perillós. Perquè jo tinc la impressió que una part importantíssima d'aquest frau fiscal s'origina amb aquests moviments especulatius mundials que acaben col·locant els beneficis a Irlanda, a Holanda, a Delaware o a on sigui. Moviments que no controla ningú. Com que una part de la sessió es tracta de veure què es pot fer, doncs jo proposo una cosa que és molt antiga, molt coneguda. Fa més de 20 anys, un Premi Nobel d'Economia, que es deia James Tobin, va demanar que tots aquests moviments especulatius que es donen al món fossin gravats, fossin taxats amb impostos. Per cert, i entre parèntesi, els moviments de capitals que es mouen a les borses mundials superen almenys amb 50 vegades, i segurament més, potser el Daniel ho sap més que jo, la quantitat de diners que es mouen al món que corresponen a realitats econòmiques. És a dir, el que es mou entre Estats Units i Japó, entre les borses i els moviments especulatius, és 50 vegades més diners que el que pot ser el comerç entre Estats Units i Japó, perquè ens fan càrrec. Per tant, vol dir que l'especulació és enorme. Què dèiem Tobin? Escolta, posem-li una taxa d'un 1 per mil. Si posem una taxa d'un 1 per mil, ell va estimar que la meitat d'aquesta especulació desapareixeria.
perquè no és amb un marge tan gran que es fa que pugui resistir aquest 1 per 1000. Apliquem un 1 per 1000, la meitat de l'especulació desapareixerà. L'altra meitat de l'especulació no desapareixerà perquè es mouen marges més amples i podrà resistir aquest impost. Però tributarà, tributarà. En aquell moment, ja dic fa 20 anys, en Tobin va calcular que amb això es recaptarien, amb aquest 1 per 1000, sobre la meitat de l'especulació, aproximadament 200.000 milions de dòlars a l'any. Que si fem cas a les estimacions de Nacions Unides, suposa cada any 4 vegades els diners necessaris per l'erradicació de la fam. No està malament la proposta d'en Tobin. Bé, la proposta d'en Tobin ha estat votada en el Parlament francès, en el Parlament belga, en el Parlament de Canadà. Tots han votat que no. La pressió dels especuladors damunt dels diputats perquè votessin que no. Però mira per on. Fa uns anys el Parlament Europeu va votar que sí a la implantació de la taxa Tobin, el qual és una alegria. Per què el Parlament Europeu va votar que sí a la implantació de la taxa Tobin? Perquè no té facultats per aplicar-ho. Això no correspon a Europa en general, això correspon a cada país en particular. Per tant, el Parlament Europeu no hi pot fer res. D'això se'n diu quedar bé sense pagar. Què passa? Doncs que, evidentment, no s'ha aprovat. Però fa uns anys, un personatge que molts recordaran, era l'antic primer ministre de la Gran Bretanya, un senyor que es diu Gordon Brown, que era l'antecessor de l'actual ministre Cameron, va dir que ell, agut a compte d'una trista experiència que havia tingut la lliure esterlina 20 anys abans i que no explicaré, pensava que era interessant propiciar l'aprovació de la taxa Tobin. I va dir, presento un projecte de llei al Parlament a veure si legislem sobre el tema. Si llegim els diaris de l'època, ens donarem compte que el mateix dia en què el senyor Gordon Brown sortia per la televisió fent aquest anunci, volava amb tota rapidesa de Washington a Londres un senyor anomenat Timothy Geithner, ministre d'Economia d'en Barack Obama, amb una sola instrucció, impedir de totes que el senyor Gordon Brown posés en marxa aquesta taxa contra els especuladors. Amb quin argument? Que això perjudicaria l'economia americana. Fals. Això perjudicaria els especuladors americans, que no és exactament el mateix que l'economia nord-americana. Però ho volien impedir de totes. La taxa Tobin no va ser aprovada en cap moment. Per què aquest senyor Timothy Geithner tenia tantes ganes d'impedir que el senyor Gordon Brown tirés endavant aquesta taxa? Perquè si mires la seva història et dones compte que el senyor Timothy Geithner, abans de ser ministre d'en Barack Obama, era especulador financer. Però arrel d'aquesta situació, un diari, jo el tinc per seriós, francès, que es diu Le Monde, publicava la biografia dels 7 darrers ministres d'Economia que havien servit en els 7 darrers presidents dels Estats Units durant els últims 40 anys aproximadament. Dels 7 ministres, en dos casos el propi ministre, i en els dos casos en què no el ministre, el que en diríem el segundo de bordo, el viceministre, tots 7 eren especuladors financers. I atenció, tots 3, tots 7, fixem-nos-hi bé, havien sortit d'empleats d'una mateixa banca nord-americana que es diu Goldman Sachs. Fixem-nos-hi bé. Una altra qüestió, un altre país que ara actualment està molt de moda i que es diu Grècia, que té dificultats per pagar el seu deute extern, ja tenia aquestes dificultats fa uns quants anys. I el que aleshores era primer ministre, un senyor el nom del qual recordaran, perquè és un nom sonor, es deia Papandreou, va dir el que farem és entre els grecs un referèndum per veure si els grecs volen o no volen pagar el deute. Al cap i al fi no el podem pagar mai, doncs vull que el poble ho decideixi. Va dir en Papandreou, Grècia és el bressol de la democràcia, doncs practiquem-la. Mira per on, sense que hi hagués cap elecció entremig, l'endemà d'aquestes declaracions, el senyor Papandreou desapareixia del càrrec de primer ministre de Grècia. I aquí posaven com a substitut seu a un senyor anomenat Lucas Papadimos. D'on havia entret el senyor Lucas Papadimos? Era el director de Grècia de la banca Goldman Sachs. Però atenció, a un altre país veí, que es diu Itàlia, tot en un plegat ens vam assabentar, que un primer ministre, que es deia Berlusconi, havia deixat de ser primer ministre. Bé, jo me'n vaig alegrar perquè no m'agradava gaire, però va ser pitjor el remei que la malaltia, perquè en lloc del senyor Berlusconi van col·locar un que es diu Mario Monti, 8 anys treballant al servei de la banca Goldman Sachs.
hauran observat vostès que en els darrers mesos se'ls han canviat els bitllets de 5 i de 10 euros i ara porten incorporada la signatura del president del Banc Central Europeu. Com es diu aquest senyor? Es diu Mario Draghi. Què feia abans? Era president de la Banca d'Itàlia i abans, durant molts anys, treballador de Goldman Sachs. Em penso que queda clara la cosa de qui governa l'economia d'aquest món i com estem absolutament dominats. És molt difícil evitar el frau fiscal mentre totes aquestes mesures s'estiguin prenent. Hi ha alguna qüestió que es pot fer? En diré tres o quatre, però repetiré el que ja deien els meus companys. Per descomptat, i en primer lloc, educació fiscal. Tots sabem que el nord d'Europa té una percepció del pagament d'impostos bastant diferent a la que tenim nosaltres. No sé si amb això hi té a veure la confessió catòlica i protestant. Els catòlics podem pecar, ens anem a confessar i s'ha acabat tot. I per tant no hi ha problema. Els protestants són més seriosos amb això i per tant és més difícil cometre frau fiscal. No sé si pot tenir això algun expert, psicòleg, doncs em dirà quines transcendències té. Però en fi, penso que l'educació s'ha de tenir en compte. Què més? Ho han dit amb els seus companys. Si volem que la gent pagui els impostos, s'han de gastar bé. I quan hi ha la percepció de que es gasten malament, quan veus aeroports que no s'han inaugurat i que no s'han estrenat, quan veus aves en els que hi pugen tres passatgers, quan veus rescats bancaris que no tenen cap tipus de justificació, i en el cas del que a mi m'ocupa, perquè és un tema que treballo fa temps, quan veus l'absurda despesa militar que puja a uns desnivells absolutament incontrolables, doncs et fas càrrec que potser la gent de vegades tingui ganes de no pagar els impostos. Cal justificar una bona despesa. Què més caldria? Home, doncs jo diria també, per descomptat, fer bones inspeccions. He llegit més d'una vegada, i això sí que en Daniel ho sabrà bé, que el percentatge d'inspectors d'Hisenda sobre població a l'estat espanyol és dels més baixos de la Unió Europea. Evidentment, si no hi ha inspecció, difícilment. Vaig llegir una vegada una dada, no és d'inspectors d'Hisenda, és d'inspectors de treball. Lloret de Mar, a l'estiu, té una població flotant de 200.000 persones per la quantitat de turistes i la quantitat de gent que hi va. Inspectors de treball, repeteixo, no d'Hisenda, per vigilar tota la contractació dels treballadors hotelers a Lloret de Mar, té un inspector del treball. Evidentment, amb coses d'aquesta mena no anirem gaire bé. Cal augmentar la inspecció. Què més cal fer? Doncs home, posar dirigents que siguin responsables i raonables. En aquest moment, el president de la Comissió de les Comunitats Europees es diu Jean-Claude Juncker. Què feia el senyor Jean-Claude Juncker abans de ser president de la Comissió de les Comunitats Europees? Era primer ministre de Luxemburg i va convertir a Luxemburg en un immens, ja ho era bastant abans, en un immens paradís fiscal. Tu no pots posar presidir d'Europa un senyor que el que ha fet és potenciar els paradisos fiscals per tot arreu. Tinguem una mica de seny, aquestes coses s'han de vigilar. I atenció, vigilem també finalment nosaltres una mica, si no participem d'una o d'altra forma en totes aquestes situacions. Hi ha un informe d'un sindicat que es diu Gesta, que és dels tècnics d'Hisenda, que parla d'uns 90.000 milions de frau fiscal a l'estat espanyol, anual. Molt bé. I adverteixen que és comès per quatre grups de responsables. Primer, els ciutadans del carrer, perquè estem fent una sessió, això també tenim una mica de culpa, el dia que no paguem l'IVA en el lampista, el dia que fem una classe particular i no la declarem, el dia que fem una xapucilla i no hi ha factura, etc etc. Aquell dia estem fent petits fraus fiscals. D'acord, diuen els inspectors que això pot suposar una quarta part del frau fiscal a Espanya, però ens queden les altres tres quartes parts. I qui comen les altres tres quartes parts? Grans bancs, grans empreses, grans fortunes. Avui en dia, un dels capdavanters del frau fiscal a Espanya són totes les empreses de les noves tecnologies de la informació. Tots aquests que ens ofereixen software constantment renovat. I nosaltres som clients constants d'aquestes empreses. Diem amén en aquesta situació. Sabem que cometen frau fiscal constantment i tanmateix hi anem. Per tant, una mica de responsabilitat personal la tenim. Resulta que constituïm fons de pensions i els tenim 40 anys o 50 anys, perquè no els podem tocar fins que ens jubilem, sense saber què fan dels nostres diners. El millor del nostre fons de pensions està finançant empreses que tenen un frau fiscal extraordinari. Per tant, també voldria acabar dient que sí que el frau fiscal es fa, que hi ha d'haver més inspector, que hi ha d'haver un canvi del comportament de la hisenda pública, però que també nosaltres hem de començar a mirar amb quina mesura de la via directa o de la via indirecta ajudem a aquest frau es produeixi. Última dada, perdó, me l'havia descuidat. Els diners, segons he pogut saber, amagats en paradisos fiscals en el món, encara que això dels paradisos evidentment és molt mesurable, perquè no sabem què ho és clarament i què no ho és, suposa, si les dades que hem amagat són certes, els diners amagats en paradisos fiscals suposa 16 vegades el producte interior brut de l'estat espanyol, més o menys, perquè ens hi fixem. Ja està.
Déu-n'hi-do, ens hem quedat una mica aplatanats, no? Diguéssim, perquè realment el problema és molt gros. No? Diguéssim, tots han proposat solucions, el Francesc apuntava doncs, a estar a sobre dels polítics, el Daniel apuntava al canvi de consciències, no? A l'educació, que la majoria de nosaltres, segurament com que ens sentim vigilats, ja ho fem, diguéssim, no? És aquesta la clau, sentir-se vigilat? Com es pot vigilar el vigilant? M'agradaria engegar, diguéssim, aquest torn de rèplica, si els companys de taula el volen utilitzar, una mica com es vigila el vigilant, no? Diguéssim, i si voleu fer algun comentari, com ha fet l'Arcadi al voltant de la nova situació política a Barcelona, aquestes propostes de per exemple, d'una oficina de denúncies anònima que ha proposat la nova alcaldessa, que també ho ha proposat la nova alcaldessa de Madrid en aquest sentit, doncs també crec que és un element d'actualitat que hi podem entrar si voleu. Daniel, tu devies demanar la paraula. Home, jo parlo de mesures a gros mod, o sigui, no en general, però sí tinc algunes idees que pogués plasmar-se la llei. Per exemple, jo sempre he defensat un delicte que no tenim al nostre país, que és l'increment injustificat del patrimoni de les persones públiques. I jo sóc persona pública, el meu també. És a dir, el que no és normal, i és que la gent el que no entiende és famosos casos, que evitaré dir nombres, que luego me cuestan reprimendas en los medios, però no entiende la gente cómo nos está en la cárcel, cómo esta persona sigue por ahí, cómo le veo jugando al pádel, al tenis, cómo este señor sigue esquiando en no sé dónde, en fin. Bueno, porque no tenemos ese delito, porque la gente realmente lo que está pidiendo es que se castigue el haber, en principio, robado el dinero, el haber incrementado el patrimonio de una forma importante sin poderlo justificar. Y ese debería de ser un delito, pero es que el delito que se persigue ahí no es ese, que no existe. El delito que estamos persiguiendo, o se persiguen los juzgados y los tribunales de nuestro país, es el de la falsedad, el de la estafa, el del delito fiscal y el del blanqueo de capitales, que son todos los cuatro que pueden jugar en la dinámica por la cual estas personas han incrementado así su patrimonio. Pero claro, investigar esos delitos es complejo. Abarca territorios extranjeros, abarca distintas naciones, abarca la... Pues mire, le voy a poner un ejemplo. En el caso Fórum Filatélico, estamos hablando de 2.800 millones de euros, cuando el Juzgado Central de Instrucción número 5 de la Audiencia Nacional solicitó la comisión rogatoria, la respuesta fue cero. No se la han dado, no han contestado. Todavía no hay contestación a un fraude de 2.800 millones de euros. En el caso Gürtel, Mónaco se ha negado por defectos de forma a dar la información que le pedía también el juzgado. Con que imagínese la dificultad con la que nos encontramos los jueces y los magistrados. Pero en cambio, si tuviéramos ese delito, sería muy fácil. Oiga, mire, usted tenía este patrimonio. Estos son sus ingresos y este es el patrimonio que tiene ahora. Justifíquelo. No puede, para adentro. Y mientras está usted dentro, porque eso es bien fácil de probar, de celebrar el juicio, en 6 meses eso sería lo que llamamos un juicio rápido, mientras está usted dentro, con una pena grave, de cumplimiento, vamos a investigar los otros. Ahora ya, el que tiene prisa porque se investiguen será usted, no nosotros. Pero claro, mientras estás fuera, pues no hay ninguna prisa en que te investiguen. Pero la pena, o la desgracia, porque es una desgracia, es que no nos regulan nuestros legisladores ese delito que acabaría seguramente con casi todos los supuestos que causan la indignación en todos nosotros, que es ver a estas personas como si nada hubiera pasado sabiendo que se han llevado en crudo millones de euros. ¿Más medidas? Bueno, yo prohibiría, si pudiera, yo prohibiría a los bancos de nuestro país tener sucursales en paraísos fiscales. Pero no lo, es que no se engañen. Cuando hablamos de un paraíso fiscal no estamos hablando del HSBC, no, estamos hablando del Santander, del BBV, en fin, no quiero decir nombres. Estamos hablando de los bancos nuestros. Todos tienen, que nadie se engañe, todos tienen allí su sucursal o su domicilio social. Que nadie se engañe. Castigaría el delito fiscal mucho más gravemente cuando se utilizaran paraísos fiscales, porque el problema del delito fiscal
no es el delito fiscal en sí mismo, es el blanqueo que viene después, que no nos podemos olvidar. Si lo grave, la conducta grave, amoral, es la del delito fiscal, pero la peligrosa es la de la ocultación del dinero. Claro, porque si te pillamos con el delito fiscal, pero te trincamos el dinero, no hay problema. El problema es que no se encuentra el dinero. Lo que decimos siempre, sí, y al final no pagan. Claro, bueno, pues oiga, mire, vamos a reduplicar las penas del blanqueo de capitales o del delito fiscal cuando se utilicen paraísos fiscales, para ponérselo más difícil a ustedes. Vamos a crear figuras delictivas, como es, mire, la constitución de sociedades pantallas es un delito. ¿Ya está? ¿Se acabó? ¿No cree usted sociedades a 500, bueno, en Holanda a un euro? En Holanda cuesta un euro constituir una sociedad. Instrumental, que no sirve para nada. En el caso Gürtel había 5 clases de sociedades. 5. Unas reales, otras ficticias. Luego, si quieren, también hablamos del caso Gürtel, porque es curioso también la forma de actuar. Pero había una que tenía 2 empleados, nada más. Y pasó desde el año 2002 al 2004 a facturar de 100.000 euros con 2 empleados, a facturar millones de euros con los mismos 2 empleados. Evidentemente era ficticia, era la sociedad encargada de gestionar todos los concursos públicos que determinado grupo político en determinada comunidad autónoma se llevaba a través de esta sociedad. Luego había otras que se encargaban de blanquearlo, de eliminarlo y de repatriarlo para, claro, Correa no ha hecho declaración de la renta en los últimos 12 años. Eso sí, tiene un Bentley. Bueno, pues así van las cosas. Pero todo eso se puede combatir. Castiguemos la creación de sociedades pantallas. Yo no tendría inconveniente. Lo tendrá el que las use, el que las malemplee, pero yo no. Yo tenía aquí puesta también alguna medida. No reconocer personalidad jurídica a todas aquellas sociedades domiciliadas en un paraíso fiscal. Usted no puede mandar dinero a una sociedad domiciliada en Delaware. No tiene personalidad jurídica, ese negocio es nulo, no se lo consentimos, el banco no se lo va a realizar, no le va a hacer ese traspaso. Vuelva usted al sistema del maletín, a ver si le pillamos, porque desde luego imponer un gravamen, de eso lo sabrá más Arcadi, que es economista, pero no sé, habría que estudiarlo, pero yo creo que sería viable imponer un impuesto a la repatriación del dinero desde un paraíso fiscal. Me podrán decir, bueno, y entonces las empresas que se crean fuera, no, un dinero que ha salido de aquí, repatriación, dinero salido de aquí no tributado, oiga, ¿lo tiene usted allí? Pues se va usted a vivir allí, a gastárselo allí, porque aquí usted no lo va a disfrutar, Que en el fondo eso es un problema, Todo aquel que dice, no, yo no tengo un paraíso fiscal, yo lo tengo debajo de la rachola, No, pues, oiga, mire, 2.500, 3.000 euros es lo máximo que puede usted gastar en efectivo, Y el resto ya veremos. Pues lo mismo, usted tiene 1 millón de euros o 3 o 7 o 20 en Bahamas, pues váyase usted ya a disfrutar de las Bahamas, está tardando, porque aquí cada vez que lo traiga le ponemos un 80% de impuesto de repatriación de ese patrimonio. Pero todas esas medidas, yo no entiendo, bueno, sí se les deben de ocurrir, yo no tengo una mente privilegiada, pero no entiendo qué miedo tienen, o a lo mejor sí lo entiendo, pero no lo quiero decir. Francesc, ¿cómo veus? A veure, quan ens enfrontem a un elefant d'aquestes dimensions, un té la tendència a paralitzar-se, però l'única manera de fer això és fer primers passos. I intento aterrar coses molt concretes perquè sapiguem coses concretes que fer. I us proposo 2 coses. La primera és canviar el marc mental. Quan parlem d'impostos, deixar de pensar en alguna que hem de veure com no pago, en pensar que és l'eina més potent que tenim per reconvertir la societat actual. I si fem això, cada vegada que sentim la paraula impostos estarem una miqueta més atents, tant de com es gasten, de com es recapten. I amb això avançarem alguna cosa. I la segona, diumenge van haver-hi eleccions a tots els municipis d'aquest país. Hi ha 2 propostes sobre la taula al voltant d'aquestes eleccions que són d'arremangar-se i posar-se a treballar. La primera, observatoris ciutadans municipals. Hi ha una entitat que és observatoris ciutadans municipals que facilita a qualsevol persona de qualsevol municipi un software que amb un mínim de feina permet analitzar els pressupostos de qualsevol ajuntament. I a poc anar exigint a l'ajuntament que doni detall de cada una de les coses.
comencem per les grans partides i anem a treballar. A mesura que tots els ajuntaments, el més gran o el més petit, vegi que els ciutadans comencen a preguntar per què a Terrassa l'aigua costa 20 i aigua freda costa 40, o per què les escombraries a un lloc costen 10 i l'altre costen 2, i us tinguem tots penjat a la web, podrem començar a comparar i podrem començar a preguntar coses. Comencem aquí a poc a poc. I la segona, hi ha una proposta de la Plataforma per la Fiscalitat Justa que proposa a tots els ajuntaments que a partir d'ara no contractin a cap empresa que tingui una seu o un paradís fiscal, semblant al que deia el Daniel fa una estona. Va, posem-s'hi. Per què ha de tenir una empresa una seu o un paradís fiscal? I a més, això no és un secret. El Banc de Santander que tu deies declara... El Banc de Santander declara 182 sucursals a paradisos fiscals. És fruit de... està penjat a les seves memòries. És a dir, ho diuen ells. Vull dir, no estic acusant, no, estic llegint les seves memòries. No? Necessita el Banc de Santander 182 filials a paradisos fiscals. I dic el Santander perquè... perquè l'has nomenat, però vull dir que podríem seguir amb els... Sí, és molt senzill. Per què la gent porta els diners a Andorra? Andorra, que està aquí al costat. Un exemple. No, per què? Doncs mira, Andorra no és més segur que Espanya, ni molt menys. Ni la situació econòmica d'Andorra permet tenir molt més segur els diners allà que acá, ni molt menys. Ni Andorra ofereix més interessos dels que ofereixen els bancs aquí, ni molt menys. Andorra el que ofereix és que no es tributarà ni es preguntarà per l'origen dels diners que en mà una persona física porti. És per això. I ja està. Si no té... És que si no, nadie se llevaría el dinero a Andorra. Mira lo que te puede pasar, que t'intervienen. Que no, que és per això. I seguint amb el que tu dius, bàsicament el que hem de fer és pressionar el govern. És a dir, és el govern i els governs qui té la capacitat d'evitar aquest tipus de coses. El govern espanyol, en aquests moments, tu deies que no és un paradís fiscal, és un paradís fiscal. Hi ha un producte que es diu ETB-E, que permet a empreses estrangeres que inverteixen més d'un milió d'euros no pagar impostos i fins i tot obtenir beneficis de subvencions per pèrdues que tingui. Aquest és un producte que existeix i que està funcionant. I el govern espanyol, que té un impost de societats per a les grans empreses, accepta que aquest impost de societats, que fins al 31 de desembre era del 30%, a la pràctica sigui el 2012 de 3,8% i el 2013 de 5,3%. Absolutament per sota del que haurien de pagar, perquè hi ha hagut una legislació que ha anat favorint moltes de les operacions que han fet i els ha permès no pagar els impostos que havien de pagar. Però torno a baix, comencem per les coses de més a prop, comencem pels municipis i conforme tots plegats anem agafant el coneixement i la maduresa, ja seguirem pujant una miqueta més amunt. Arcadi, per tancar la part de taula, per què els tenim tanta por en aquesta gent que fa aquestes... que coneix aquests mecanismes de pagar royalties entre països, de fer totes aquestes mesures que no generen tipus impositius, que és el que no coneixem la gent normal, no, diguéssim. Per què tenim fins i tot por de pronunciar el seu nom, diguéssim? Tenim por perquè tenim ignorància, i una cosa que la persona no coneix sempre és una cosa que li fa por, però val la pena conèixer-ho. Ha sortit el Banco de Santander amb tots els mèrits, però també cal dir que, si fem memòria, fa 3 anys va haver de dimitir tot el Consell d'Administració del Banco de Bilbao Vizcaya, des del president fins al darrer vocal, perquè tots ells tenien milers o potser milions d'euros a les Bahamas, a les Bermudes, a les Caimán, a les Seychelles. Tot el Consell d'Administració del Banco de Bilbao Vizcaya. Aquestes coses s'han de saber i s'han de començar a dir. Evidentment, el tema dels diners que es mouen, el Francesc ha esmentat molt la qüestió del diferencial. Sabeu que quan van començar a treballar, en Francesc ja estava implicat, jo també, amb aquell famós objectiu del 07, que volíem dir que s'havia d'anar al tercer món per equilibrar la situació, no s'ha anat, i el pas que anem penso que no es donarà mai, tot i que es podria donar perfectament, perquè només amb els diners amagats en paradisos fiscals, si tributessin en el seu lloc d'origen i ho transferíssim al tercer món, ja tindríem un 2%, és a dir, gairebé 3 vegades més del 0,7% que demanem, i no ho hem fet. Davant d'això, quina resposta hi ha? Molt ràpida, perquè són les 9 i hem de començar a fer... Ai, perdó, les 8.
Què passa? Doncs jo penso que aquí surt a col·lació, d'acord amb el que s'ha dit, la necessitat de començar a promoure seriosament allò que es diu banca ètica. Que no és que no es conegui, però que encara té uns camins molt, molt principants. Hem de fer-ho. Aquí a Barcelona, puc dir-ho, perquè hi vàrem ser diferents ONGs, l'any 1999 es va generar la primera reunió de 52 ONGs i cooperatives i companyia a veure si tiràvem endavant alguna banca ètica, que precisament el que dona lloc és en aquesta transparència, que si tu vas a posar-hi 100 euros no en demanen res, però si tu vas en aquest banc i vols posar-hi 10.000 euros, el primer que demanen és on te'ls has tret. I si tu no justifiques on te'ls has tret, evidentment no te'ls accepten de cap manera. Reconec que l'expressió banca ètica és una mica heterodoxa, la paraula banca i ètica juntes, però en fi, de totes maneres, el que és evident és que han començat a néixer i les hem de potenciar. És una possibilitat més que hauríem de tirar en marxa dins d'aquestes reformes que voldríem. Callo aquí, però no... Molt bé, tots tres, doncs moltes gràcies a tots tres. Home, s'han proposat moltes qüestions concretes, no? Diguéssim, que segur que us han fet pensar i he anat apuntant també qüestions. No, no sé si ens agradaria que, malgrat que els jugadors paguen un 52%, ara dia, no? Quin és els impostos que paguen per un jugador? Per un jugador de futbol, sí? 52. Ara. 52, no? 51,9. No sé si acceptaríem que alguns comprés el Messi perquè en un altre país pagaria menys impostos, per exemple. No sé si els que esteu aquí a la sala estaríeu d'acord o si creieu que pagui el 52% al Messi és just o no, no? Diguéssim, res, una petita broma per obrir ara mateix, diguéssim, focus, micros, al públic. Ja veig mans aixecades. Si m'ajuda doncs, la gent de l'organització de l'Ateneu, obriríem aquest torn de preguntes del públic. Començarem per aquí baix, per aquest senyor. Sí, aquest. Preguntes concretes, si pot sí, ser. Bona tarda. Bé, el tema està, com sempre, interessant, saber els tricky jobs que hi ha por ahí, però la pregunta sempre és què hi podem fer nosaltres, no? S'han donat algunes indicacions en quant a la responsabilitat personal de cadascú, que tingui en compte quan fa qualsevol qüestió que té a veure amb els diners, amb l'economia, aviam de quina manera ho mou. Què passa? Que el que ja té el suficient per anar fent bullir l'olla, doncs tampoc li amoïna massa. Qui es belluga més o qui té més necessitat? El que està a la misèria. I això és, aquests són els que realment es bellugaran si hi ha algú que els treu de la seva forçada apatia. Gràcies a Déu veiem que es presenten uns nous partits polítics, i algun d'ells molt concret, de que les idees per almenys són molt més positives socialment parlant. I esperem que aquests canvin moltes coses si els deixen. El problema de base quin és? Pues que tot això, que ho sabem, en petita part o en gran part, tot el que heu exposat, és un mal endèmic, perquè és un mal que està a l'arrel de molts humans, no de tots, gràcies a Déu, però de molts. Per què? Perquè és una droga. És una droga que avui ha sortit un d'aquells que estaven allà embolicats per Xàtiva i ha dit que ell tenia, era un yonqui dels diners. Doncs molta d'aquesta gent són yonquis dels diners. Aleshores, com que tenen generalment unes vides molt supèrflues, no tenen un enriquiment personal com a persones, sinó que es creuen que amb els diners els hi dona això que els hi falta, doncs llavors no en tenen mai prou. No en tenen mai prou perquè és una fugida cap endavant. I per tant necessito més i més i més i més, i ja no pensen si a darrere hi ha més gent. No? I si pensen, diuen, bueno, aquests, si els hi passa alguna cosa, jo com que sempre tindré els diners, a mi no em passarà res. Es podria parlar molt d'això. Ara estic d'acord completament que cadascú, dintre de les seves possibilitats, fer petits gestos, que petits gestos arriben un moment que mouen muntanyes. No explico més perquè hi haurà més gent interessada en parlar. Molt bé, gràcies. Anem acumulant intervencions per allà darrere, si us plau. Primera pregunta, senyor Francesc Mateo, li diria, me parece usted una persona muy ingenua, pensando que con un software se iba a solucionar el tema de la corrupción. Y yo le digo, cualquier empresa puede tener la ISO 9000
tener un 10 de nota y tener corrupción dentro, perfectamente. El señor Daniel Alfonso le diría: usted sabe muy bien que la corrupción que sabemos en España la tenemos por conocimiento de gente espuria completamente. Es decir, la señora Victoria Álvarez denunció al hijo de Puyol. Por cierto, que la señora Victoria Álvarez dijo que esto lo había declarado en la oficina tributaria de aquí de Barcelona y que todo lo que había comentado estaba en la mesa de Convergencia y Unión. ¿Me podría usted explicar? Porque a lo mejor no le da veracidad a una persona que se está jugando el tipo, ¿eh? Cuidado, ¿eh? Se está jugando el tipo. Y los casos de la lista Falciani, nos hemos enterado de gente que tiene dinero fuera, y la lista Kiever, que es un empleado de la banca de Liechtenstein, que declaró que el padre de Arthur Mas tenía una cuenta desde hace 40 años en Liechtenstein. Y yo hablé un día con un premio Nobel de Economía y me dijo: raro, raro, raro. Esa fue la respuesta que me dio. Raro, raro, raro. Usted ya me entiende. No ha quedado claro sobre la evasión, porque hay dos tipos de evasión. La del dinero ganado con negocios lícitos y del dinero ganado de manera ilícita, drogas, etc. Es lo que se llama blanqueo, porque hay diferencia ahí. Y por último, señor alcalde Olivera, le diré, igual que al resto de deponentes, les admiro por su nivel intelectual, de verdad, le respeto muchísimo. El señor alcalde Olivera le respeto mucho, pero le voy a decir dos incoherencias palpables que yo veo en él. Primero, él ha pertenecido a Justicia y Pago, que es una asociación cristiana amparada por el arzobispo de Barcelona, económica y tutelada. ¿Y qué pasa? Que usted nunca ha dicho nada de la branca ambrosiana, del Ior, del Roberto Calvi, que apareció ahorcado en Londres, de todo el dinero de la droga, de las armas que hay en el Ior, en la banca vaticana. Usted está ausente de todo eso. O sea, en usted resumiría: consejos vendo, para mí no tengo. Usted ha estado metido en una asociación religiosa. Y por último, está usted metido en una organización religiosa que son jacobinos, centralistas al 100%. Y usted presume de una cierta libertad e independentismo, como lo quiera. O sea, consejos vendo, para mí no tengo. Gracias. Gràcies. Següents paraules. Sí? Pues responem aquesta i després seguim preguntant. Qui vol intervenir primer? Francesc, sí? Quan em vaig fer objector de consciència fa molts anys, era ingenu. I en aquests moments ningú parla del saber militar. La primera vegada que algú va parar un desauci era ingenu i ingenu, i en aquests moments s'han parat molts desaucis. Sí, sóc un ingenu i a més crec que és la manera que tinc d'afrontar aquestes realitats. Evidentment, un software no ens soluciona res. Facilita l'acció de la ciutadania. El que importa no és el software, és l'acció de la ciutadania. I si a poc, davant d'aquestes immensitats de problemes, o comencem a abordar-los pel primer lloc on podem agafar-los, o si no, el que ens venen ganes és de quedar-nos tancats i no fer res perquè no tenim capacitat. Accepto la crítica i a més t'ho confirmo, sóc un ingenu i sóc un ingenu que amb la meva ingenuïtat he aconseguit canviar algunes coses i no tinc massa més cosa que afegir. Maria. Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies. En primer lloc, respecte del primer dels intervinents que està... M'ha agradat l'expressió jonqui del diner. No, m'agrada. Jo tenia una frase que era, más o menos, cuando el ansia de ganar llega, comienza la pérdida de la moral, o es el comienzo de la pérdida de la moral. Bueno, más o menos, pero me gusta, yonkis del dinero, me gusta. Bueno, yo le doy mi palabra de honor, que me encanta que me haya hecho esa pregunta.
Porque llevo pidiendo al Parlamento tiempo para comparecer y no me han llamado a la Comisión de Corrupción, Por lo tanto, bueno, aunque sea en este pequeño foro, se lo voy a decir. Mire, hablando de memoria, las fechas ahora mismo no las tengo recientes, pero más o menos el día 6 y el día 13 o el día 2 y el día 6 de abril, Victoria Álvarez vino a la oficina antifraude. El día 2 se la tomó declaración y el día 6 se lo tomé yo personalmente. El día 19 del mes siguiente ya teníamos elaborado un informe con toda la documentación que habíamos obtenido, toda. Y ese día 19 yo me iba a Madrid, visité a su señoría, al juez Pablo Ruz, que literalmente me dijo más o menos, bueno, digo literalmente, pero más o menos que la señora Álvarez, bueno, pues que le ofrecía mucha palabra, pero que de todo era un bucle, cosa que ya también nosotros habíamos detectado. Y si ustedes, les invito a que vean todas las comparecencias de ella, siempre dice lo mismo. Es más, estoy a punto de recibir pruebas, en cuanto las tenga, yo llevo escuchando eso desde el año 2013. Bueno, aún así, algunos datos nos dio. Su señoría, con muy buen criterio, dijo, mira, esto lo tengo bajo secreto de sumario, no sé si se archivará o no, pero si tú me lo das, yo voy a tener que darle traslado a las partes, me revientas ese secreto. Así que, ¿por qué no lo habláis con la Fiscalía Anticorrupción? Dije, perfecto. Llamé al fiscal jefe anticorrupción, Antonio Salinas, me recibió un par de días después, junto con Belén Suárez, la teniente fiscal. Estuvimos alrededor de 3 horas explicándole todo, dándole todos los documentos, y allí nace el caso del señor Pujol Jr. La oficina no es un queso gruyère, la oficina no tiene ningún interés en colocarse medallas. Si fuera así, todo el mundo sabría que hemos actuado sobre más de 300 millones de euros el año pasado, que hemos conseguido que se anulen más de 30 contratos públicos, que se despida a no sé cuántas personas que habían sido nombradas a dedo, que se recupere mucho dinero indebidamente cobrado en dietas o comisiones, etcétera, etcétera. Pero no vamos presumiendo. De otras cosas, porque está publicado en nuestra memoria. Y claro, pues el que no se molesta en leerlo, yo tampoco me voy a molestar, ya está escrito, en contarlo. Y tampoco hacemos propaganda de lo que ni de los éxitos, ni tampoco estamos orgullosos de los fracasos que tengamos, ni mucho menos. Pero el caso nace ahí. El caso lo levanta la Oficina Antifraude en colaboración con la Fiscalía Anticorrupción y previamente con el juez Pablo Ruz. Lo que nosotros no se lo decimos es a la señora Victoria Álvarez, que por otro lado tiene una especial predilección o inclinación a hablar, y a hablar demasiado, y a inventar en muchos casos. Yo soy consciente, que ella lo ha dicho, que se cree que yo estoy vivo de espaldas a la realidad, yo soy consciente de lo que ha dicho el señor Álvarez. La peor decisión que he tomado en mi vida ha sido visitar al señor Daniel de Alfonso en la Oficina Antifraude. Bueno, claro, porque la señora Álvarez, si usted supiera detrás de lo que va, a lo mejor se llevaría sorpresas. Pero yo ni pago a confidentes, ni mucho menos. Todo lo más que tengo es un presupuesto para poder almorzar con ellos y en esa confianza que me pueda ganar, que me cuenten las cosas que a lo mejor en un escenario excesivamente formal no me contarían. Pero todas las cosas que esta señora nos dijo, que eran poquitas, aunque alguna era, se estudiaron, se evaluaron, se contactó con Argentina, se contactó con el puerto de Tarragona, se contactó con distintas personas, algunas lo negaban, otras no querían declarar. Se hizo una revisión absoluta en todas las fuentes abiertas, registros y demás, para ver todo el entramado societario. Se hizo un informe de unos 80 y tantos folios en 3 o 4 semanas y se llevó y dio lugar a ese caso. Insisto, no vamos comentándolo por ahí, a partir de ahí ya se ocupa la Fiscalía y punto y aparte. Y no habrá oído usted decir a este director en ningún sitio que somos estupendos, maravillosos, ni que la señora Victoria Álvarez es tal o es cual. Usted me lo pregunta en este foro y yo se lo respondo. Pero así ha sido, así es y así seguirá siendo, a pesar de que digan para qué sirve o qué hace. Que se lea la memoria anual cada uno, que son muchos folios y son muchos casos cada año y son muchos beneficios sociales o para el erario público o para la administración los que se han conseguido. No obra de este director, obra del equipo de la oficina, pero están en la memoria. No tengo por qué ir explicándolos nada más que cuando el Parlamento me llama, que por cierto, insisto y termino con eso, no me ha llamado
ni siquiera a la Comisión de Corrupción. Ha dicho usted otra cosa. Son dos tipos de evasión distintas, cuando el dinero es negro o no es negro. No, no, no nos confundamos. Eso sí le tengo que, si usted me lo permite, corregir, con cariño, pero corregir. El dinero, por ejemplo, que proviene de una herencia, también tributa, hay un impuesto de sucesiones. El dinero que viene de un regalo también tributa, hay un impuesto de donaciones. Y el dinero limpiamente ganado también tributa. Si ese dinero no ha tributado y se blanquea, es tan negro a partir de ese momento como el que proviene de las armas, de la droga o de la prostitución. Porque es dinero negro, que proviene de un delito, sea el que sea, sea el que sea. Que la procedencia de ese dinero no declarado, es decir, de lo que usted se está llevando que tenía que ser del resto de la sociedad o administrado en favor de la sociedad, ese dinero pasa a ser negro. Yo no hago ese distingo, me da lo mismo. Yo no digo que se puede uno evadir dinero ganado de una herencia, ni mucho menos. Yo ni en eso, ni siquiera en eso soy permisivo. Gràcies, Daniel. Arcadi, el teu torn. Un parell de coses. Primer, hi ha hagut una intervenció d'un senyor que s'escandalitzava de veure com les coses sempre van igual, com la gent no canvia, com n'hi ha uns que cada vegada són més rics i uns altres més pobres. Jo sobre això només faria dues reflexions. Seran explotadors, seran rics, seran evasors. No per això són més feliços que nosaltres i no per això es moriran més tard. De manera que això ens acabarà igualant a tots. És l'única cosa que volia dir. Respecte a la segona qüestió, aquella que em plantejava el senyor d'allà baix sobre la meva pertanyença a Justícia i Pau, efectivament, vaig ser durant 12 anys president d'aquesta organització, però li demanaria que mirés diverses declaracions meves i articles publicats, per exemple, denunciant un grandiós paradís fiscal que es diu l'Estat del Vaticà. Ho he denunciat en bastantes vegades. Inclús podrà llegir altres documents meus en què et solidaritzava amb aquells grups que s'anomenaven grups que reivindiquen els drets humans dins de l'Església, perquè precisament també em semblava que era massa jacobina i per tant en aquest sentit també estaria d'acord. I encara una última cosa, en aquest moment estem en el mes de maig i juny, que és el moment en què es fa la declaració de renda. Tot i que jo era conscient que presidia aquesta organització cristiana, tots els anys que he sigut president he demanat sempre que els contribuents mai posin la creueta destinada a l'Església Catòlica, perquè entenc que això és un negoci a part que no s'ha fet. Per tant, si llegim una mica l'informació, veurà que no estic pas en desacord massa amb el que vostè està dient. Molt bé, doncs hem tancat aquest primer torn d'intervencions. Si voleu aixecar més mans, per aquí. Aquest senyor. Tenim més mans per allà darrere i aquí davant. Bueno, vamos a ver, volviendo otra vez a las multinacionales, que es un tema muy interesante, en España cuando hubo la crisis, en el 2007 cayó la recaudación por IRPF, pero se ha recuperado, más o menos. El IVA lo mismo. Pero los multinacionales siguen en la mitad del 2007. No sé si es correcto lo que digo. ¿Por qué? Por todo lo que habéis explicado, evidentemente. Las filiales que... A partir de los bancos que más o menos dices, bueno, es que los bancos tienen que colgar pasta, pero el señor Florentino, el del Madrid, tiene 100 filiales. Ese señor le tendrían que prohibir concursar en la obra pública española, ¿vale? Las filiales se prestan dinero entre ellas, le presta dinero carísimo a la de aquí, que es la que tiene tipos más altos, y así, y como eso, pues todo. Luego, en el informe de la ilusión fiscal de Orfam, vi una figura nueva que me ha parecido que puede ser una fuente también de evasión de impuestos, los contratos de doble imposición. Esa cosa que dices, una empresa de aquí hace una obra en un sitio y como aquí tiene que pagar porque reside aquí, allí lo obligan a pagar. Por lo tanto, hombre, esto no es justo, evidentemente, que los estados lleguen a unos convenios para evitar esta doble imposición. Pero hay mucho oscurantismo, los convenios no se sabe el detalle ese. Y entonces resulta, en el informe de Oxfam, que llega a haber una doble exención, que ni pagan allí ni pagan aquí. ¿Es cierto esto? A quien me pueda contestar. Los tratados de doble imposición precisamente están dirigidos a evitar que el dinero se defraude en ambos sitios.
Es decir, muy bien, si usted va a celebrar un contrato o va a celebrar o va a realizar una obra pública o lo que fuera en otro país y usted aquí no paga, lo tendrá que pagar en otro país. Esa es la idea. Si en otro país no paga, es porque lo está también eludiendo allí o lo está evadiendo allí. Pero la doble imposición precisamente es para eso. Es verdad que no todos los países tenemos el mismo régimen, el mismo tipo impositivo. Bueno, eso es una cuestión de soberanía de cada país. Hay países, como hemos dicho antes, que tienen el cero, como es Eslovaquia. Hay países como Chipre, que tienen el 10% solo. Hay países como Irlanda, que tiene el 12,5%. No estoy hablando de IRPF, estoy hablando de impuestos de sociedades, porque esto no se hace a través de impuestos de IRPF nunca. No va una persona allí, salvo en el tema que hemos dicho antes de Andorra, que sí, que se lleva, y ese ya no tributa. Pero bueno, estamos hablando de las cantidades grandes. Y luego los hay que lo tienen más elevados, los hay que lo tienen hasta un 38,9%, si no recuerdo mal, por ejemplo, en Estados Unidos y en algún otro país. El nuestro, que llega en casos especiales al 35%, aunque la media se sitúa en torno al 30%, bueno, pues es de los normales. Yo creo que la media sería, no me equivocaría, no la he hecho, no he sumado todo y lo he dividido entre el número de países, pero estaría alrededor del 28 o el 29%. Ahora, no podemos evitar que Irlanda, en su soberanía legislativa, pues ponga para el impuesto de sociedades hay un 12,5%, o que Malta ponga un 10, o perdón, Chipre ponga un 10. Otra cosa es evitar que se defraude fiscalmente de esa manera. Porque el problema ya no es solamente si se defrauda allí o se defrauda aquí. El problema es, mire, si, por ejemplo, en el Reino Unido, ya no en Irlanda, en el Reino Unido no se tributa por los beneficios que un residente en el extranjero genere en el propio Reino Unido. Claro, tendrían que tributar aquí, pero el tío o la persona, el representante de esa sociedad dice, no, oiga, si esto no está, yo no he generado el rendimiento, el patrimonio aquí, los beneficios los tendré que tributar allí. Claro, te encuentras con que allí no se tributa por el beneficio de un no residente. La Unión Europea está tratando de equilibrar estas cosas. Por ejemplo, antes de ayer aprobado una directiva el Parlamento, la Cámara Europea, el Parlamento Europeo, bueno, que es la cuarta directiva en lucha contra el blanqueo de capitales, que va dirigida precisamente a conseguir, pero son pasos pequeñitos, pero son pasos. Lo que trata esta directiva es todas las personas e incluso sus familiares que tengan relaciones comerciales con cualquier persona política, los PEPs, las personas políticamente expuestas, jueces, fiscales, altos cargos, funcionarios públicos, políticos, etcétera, todas las personas que tengan una relación comercial con una persona políticamente expuesta tienen la obligación de declarar todos y cada uno de los bienes que tienen en su patrimonio. Y no solo las personas, los familiares también. Bueno, es una buena medida. Veamos lo que usted tiene. Bien, a lo mejor la primera no le pillamos, pero el año que viene veremos a usted cómo ha incrementado su patrimonio. Son medidas. Dos cosetes només per ampliar. Una primera. La definició de paradís fiscal no existeix. És una opinió. I per tant, si agafeu l'informe de la il·lusió fiscal, veureu que en funció de si és la Unió Europea, de si és l'Estat espanyol, de si és l'OCDE, o si és l'organització de tax, hi ha gent que considera uns o no els considera paradisos fiscals. Per tant, és una definició que és interessant de veure. La definició que hem procurat fer servir són aquells països que posen uns impostos amb baixa temerària, diguéssim. És a dir, quan un país fixa uns impostos a una distància important de la mitjana de la resta de països, probablement ho fa per ser paradís fiscal. I segona qüestió, temes de doble imposició. Andorra ha estat paradís fiscal per l'Estat espanyol, segons el BOE, fins fa uns mesos que el senyor Rajoy va anar a signar un acord de doble imposició. Divendres, la Plataforma per la Fiscalitat Justa va publicar un informe que aconsello que ningú es perdi de com aquest conveni de doble imposició és un conveni de cap imposició. Teniu a fiscalitatjusta.org, Intermón no té res a veure aquí, és una plataforma per la fiscalitat justa, fiscalitatjusta.org, i busqueu l'informe d'anàlisi del conveni de doble imposició que ha signat
Espanya i Andorra i veurà com és un conveni de cap imposició. I voldria dir una cosa més, arrel del que has dit tu, Francesc. Andorra era un paraíso fiscal reconegut. Va a dejar de serlo cuando Nicolás Sarkozy tenía que asumir el coprincipado y exigió que fuera excluido de la lista. Entonces, formalmente no lo es, pero si acudimos a los elementos que definen un paraíso fiscal, el secreto bancario, la opacidad, unas comunicaciones telemáticas estupendas, una infraestructura bancaria maravillosa, una muy baja o nula imposición sobre la renta o sobre el patrimonio, Andorra es un paraíso fiscal. Lo diga Agamenón, lo contrario, o sus porqueros. Lo es. Es verdad que no hay una definición y es verdad que los listados dependen de... En el caso de Andorra dependió del coprincipado asumido por Nicolás Sarkozy, que se negaba a asumirlo si no era sacado de la lista. Periodistas o profesores van a trabajar ahí y dicen, no tengo IRPF, qué bien. Por ejemplo, ¿no? Seguimos preguntando por ahí. Sí. Bueno, la primera pregunta era respecto a esto que habéis hablado ahora de Andorra y los demás paraísos fiscales, que yo tengo entendido que en el periodo de 2 o 3 años todos los bancos de los paraísos van a tener que dar la información a Hacienda por presiones de la Unión Europea o de Estados Unidos o de quien sea. Eso es lo que yo tengo entendido, sí es cierto, pregunto a toda la mesa. Y luego a ti, Daniel, como representante del Ministerio de Hacienda. No. Bueno. No sé, la oficina antifraude, no sé de quién depende. Si no, no salgo vivo. Bueno, quería preguntarte una cosa. Si tú crees que hace 20 años, cuando se cambió lo que era la estimación objetiva singular por la tributación por módulos, esto se ha hablado mucho, si tú no crees que esto fue una manera de generar unas bolsas de dinero negro para los pequeños empresarios y los autónomos, que el mismo sistema, el mismo Ministerio de Hacienda promovía que la gente se sometiera a los módulos para comodidad del Ministerio de Hacienda, porque, claro, es muy fácil controlar un pequeño autónomo que tiene una furgoneta, un pequeño local por el consumo eléctrico y tal, es muy fácil controlarlo, pero por conveniencia del Ministerio. ¿Y qué pasa? Que un tío que, por ejemplo, trabajaba mucho, ahorraba mucho, en 4 o 5 años generaba una cantidad de dinero que luego eso era un problema para él incluso. O sea, esto se habla mucho. ¿Qué te parece el tema? Sí, sí. En relación a las obligaciones bancarias, eso será así solo, en Andorra lo será, en los países con los que se haya firmado un tratado de doble imposición. En el resto no. Quiero decir, en la mayoría de los paraísos fiscales no hay ese tratado, por eso son uno de los requisitos del paraíso fiscal es la ausencia de esos tratados y por lo tanto ahí no. En muchos sí, por ejemplo, Chipre y Malta, que se tienen que acomodar para entrar en la zona euro, o Andorra, que lo ha firmado hace poco con España, el de Andorra creo que entra en 2016, al final de 2016. Y respecto a la estimación objetiva, sí, bueno, es evidente que genera bolsas de dinero negro por parte de los autónomos. Lo que pasa es que el Ministerio, efectivamente, el Ministerio de Economía y Hacienda, los autónomos han crecido. Realmente son los que soportan seguramente la infraestructura cotidiana de un país y era muy difícil controlar uno a uno el pago real de los ingresos, es decir, la tributación. Se hicieron las estimaciones objetivas, más o menos las ganancias declaradas por los entonces registrados como autónomos y se llegó a una conclusión que es igual que fijar la mayoría en 18 o en 16. Bueno, es una decisión de política criminal o de política económica en un momento dado. Claro que eso genera. Y respecto a los ahorros producidos, claro, si los ahorros ingresan en un banco, no tienes ningún problema. El problema es cuando uno, insisto, va guardando su dinerito, y se encuentra con 100.000, 200.000, 300.000 euros, me da lo mismo. Luego, claro, el día que lo ingreses al banco, ¿cómo lo ingresas? El banco, a partir de los 2.500 euros, el pago en efectivo es 3.000, pero el banco a partir de 2.500 euros... ya no es que quiera o no quiera, es que salta la alarmita en Hacienda de un ingreso superior. ¿Cómo justifico? Pues si ingresas 3.000 lo puedes justificar, pero ¿quién justifica? No, es que 300.000 que vengo a dejarlos en el banco. Pues claro que ese hombre es carne de inspección, es evidente que sí. No tiene por qué ser ni dinero negro, porque él ha hecho su declaración con arreglo a los módulos, ni tampoco dinero ilícito.
Es decir, no es negro en el sentido que no tiene por qué ser negro no tiene por qué no ser negro el ilícito, el lícito, es decir, la herencia no declarada que decíamos antes. No tiene ni por ser un dinero delictivo ni un dinero negro no delictivo. Simplemente es una operación sospechosa y como operación sospechosa se investiga, se tiene que investigar. Mi recomendación es, hombre, los ahorros los pondría en un banco seguro. En época de crisis, pues lo diversificaría en dos o tres bancos y no me quedaría en mi casa pasta, porque claro, más allá de los gastos del mes, porque luego a ver quién la guarda. ¿Algo més de la dada? Amb el tema aquest de les... Jo desconec si això va ser una manera de fer diner negre o no, però només algunes xifres dels informes que són importants. La petita i mitjana empresa, que té un impost de societats fixat del 20%, del 25, perdó, paga una mitjana del 17%. Això ens dona una idea, si ho comparem amb el 30% que havien de pagar les grans empreses i pagaven un 5%, de quin és el volum de les capacitats. És a dir, per fer frau fiscal, per fer elusió fiscal, també cal una certa infraestructura que moltes vegades la petita i mitjana empresa no té capacitat de tenir. I recordo el que deia l'Arcadi, el 72% del frau fiscal espanyol prové de grans fortunes i de grans empreses, 72%. Perdó, perdó, moderador. No, és que igual m'he explicat mal. Jo no digo que se genere dinero negro de los autónomos. No he querido decir eso. Lo que he querido decir es que habrá dinero que no tribute de manera legal, además. Es decir, usted paga un módulo. Si usted tiene unos ingresos superiores a ese módulo, ese dinero no tributará. No quiere decir que sea negro, es un dinero legal, porque legalmente no tiene por qué tributar. Usted tributará según el módulo, no según sus incrementos de patrimonio ni sus rentas. No he dicho que sea negro. He dicho que genera esas... No, por eso ha dicho, no sé si será negro. Digo, no es negro. No es negro. Es un dinero acumulado, no tributado, de manera legal. Són dos quarts i tenim tres paraules demanades. Les farem totes juntes? Sí? Primer aquest senyor d'aquí a la primera fila, sisplau. Després aquella senyora i quedava aquella senyora encara. I així les contestarem totes tres conjuntament. La primera pregunta la volia fer, sisplau, al senyor Oliveres. A mi m'agradaria saber que quan ha parlat vostè del senyor del Timothy americà, que va parlar amb el Gordon Brown en anglès, em penso, i que va retirar el tema de la tassa Tobin, si en algun lloc, d'alguna manera, va sortir publicada o es va poder analitzar com se va prendre la decisió de treure això o de fer això enrere. I quan a vostè... Francesc, no me'n recordo el... Mateu. Francesc, a mi m'ha apuntat vostè la línia que la ciutadania d'alguna manera té de fer l'esforç de conscienciar-se, però també de treballar, de buscar modus, de maneres de fer. I a mi el que m'agradaria és, jo d'alguna manera, potser estic una miqueta també despistat, però a mi m'agradaria saber com es pot canalitzar la ciutadania en un tema de teixins socials i polítics quan resulta que tot està muntat a través de partits polítics. Llavors, tu tens d'anar al teu cap de llist, a la persona que et representa, que no la coneixes, que no saps qui és, que d'alguna manera no saps si entra o no entra, o realment, a veure si n'hi ha d'altres maneres, si em fas veure altres maneres en què puguem participar que sigui una miqueta eficient. Perquè de vegades penso que per molt que participis, poca cosa treus. Seguim les preguntes i... Moltes gràcies als dos tres ponents, al moderador. Soc una persona molt conscient, molt reivindicativa i molt cooperativista o cooperativa. En aspectes que heu parlat vosaltres, com la legalitat, la igualtat, hisenda, justícia, la comunitat o la part pública de tots nosaltres i l'educació. Avui al diari ha sortit que la banca està fomentant un FP dual i que el Cercle té molta preocupació per la responsabilitat social dels que... Conseqüència, està creant
por davant dels que han sortit, les dones que han sortit ara a Madrid i a Barcelona per lluitar pels usuaris i els ciutadans i ciutadanes. I també estan dient polítics que han estat governant que s'ha de fer un pacte contra la radicalització política contra aquestes persones que acaben de sortir. Jo estic preocupada pels diners, però també per la invasió, no l'evasió només, la invasió en tots els aspectes de l'administració pública i política. Pregunto a tots tres, és factible una caixa pública, ètica, que parli el mateix idioma que entenen ells, que és el del diner, amb aquest 80% de persones que treballen estables, que treballen en precari i que ja no treballem per culpa d'aquests lobbies? És factible aquesta caixa pública o ens faran com a la tassa Tobin? Marejaran la perdiu i no arribarem a tenir el que ens pertoca, que ens han robat ja les caixes de responsabilitat social. Gràcies. Gràcies. Acabarem amb aquesta senyora per aquí. No hi ha cap altra paraula ja. Bona nit i gràcies als ponents per la seva exposició. Hi ha una qüestió que ara, vull dir, si ha fet esment, i m'ha vingut al pensament una qüestió que no té directament a veure amb el que s'està parlant, però que en tot cas és un aspecte que penso que cal tenir present. S'ha parlat dels autònoms. A mi m'agradaria saber el percentatge d'autònoms que ho són realment, perquè hi ha molta gent que està treballant amb empreses que en comptes de fer-los un contracte, perquè estan treballant un horari, vull dir, estan treballant a l'empresa, els diuen que es facin autònoms per poder-los per contractar-los. Vull dir, això em sembla a mi que no són no s'hauria de dir pròpiament autònoms, però són autònoms que cotitzen com a tal i tal. Vull dir, això no deixa de ser un problema, em sembla un problema important que té a veure amb la precarització del treball. Bé, pel que fa a la qüestió que ens ocupa, a mi m'ha sorprès que en tota la sessió ningú hagi fet esment el sistema econòmic en el qual estem vivint i que porta tots aquests aspectes d'estrafets, diguéssim, en l'ús social. Vull dir, ja sigui amb les migracions de persones, ja sigui amb els tràfics de drogues, tràfics d'armes, etcètera, etcètera. Vull dir, això té un nom, vull dir, és el sistema capitalista en la fase actual en què està, en què va buscant depredar a per tot, vull dir, carregant-se la natura, i vull dir, per mi això és l'arrel del problema. I està molt bé que es vagin tirant passos endavant per crear consciència social. Penso que és important pagar impostos, tothom, per això, tothom. I sobretot els que més tenen, vull dir, que siguin progressius, vull dir, perquè els impostos com l'IVA, per exemple, doncs, home, la persona que cobra 400 euros de pensió i ha de pagar per la llet el mateix IVA que paga el senyor que en cobra 2.000, o 5.000, doncs em sembla profundament injust. Uh-huh. Llavors això, vull dir, també aquesta qüestió tampoc no se n'ha parlat, és una qüestió que té la seva importància, penso, res més. Moltes gràcies. Farem les últimes intervencions des de la taula. Qui vol començar? Francesc? Començo jo, intento ser molt, molt concret perquè algunes de les coses que m'ha preguntat podríem explicar. Jo crec que en el que és la història de la democràcia del nostre país vàrem començar com ciutadans molt, molt actius, i conforme la nostra societat ha anat progressant,
vàrem decidir que la feina de governar corresponia a uns altres i nosaltres els votàvem cada quant temps i cada quan ens deien nosaltres votàvem i després ens retiràvem perquè els que en sabien i els que feien les coses eren ells. Ens hem equivocat. Ens hem equivocat perquè a la que hem baixat la guàrdia per condició humana o perquè eren uns xoriços ha incrementat la corrupció d'una manera notable. Per tant, si ens hem equivocat, hem de tornar enrere i hem de vigilar. En aquests moments estan sorgint noves formacions amb nous plantejaments i amb nova història. No els deixem ni un moment. Són gent amb ganes de fer les coses ben fetes. Estiguem a sobre. Estiguem a sobre. Fem el que no hem fet amb els altres i siguem exigents amb aquesta gent, estiguem a sobre. Barcelona és un municipi que se'ns escapa de totes les dimensions, però igual aquí ens hi ha dels municipis. Us heu assabentat, heu anat al vostre municipi a preguntar què es gasta amb escombraries o quin és el pressupost municipal. La primera vegada que hi vagi algú, el mirar-ho a dir aquest, què s'ha pres aquest matí? Però si comença a haver-hi gent que va dient, al final hauran de tenir un llistat amb què s'han quedat les coses i conforme es vagi avançant, la gent sentirà, com deia aquell, com més em sento pressionat, més ganes de ser honest tinc. I penso que aquest tema és molt bàsic. Per tant, jo penso que ens hem de remengar, és una putada, perquè és que ja teníem prou feina i ara hem de tornar a estar a sobre de les coses. Respecte al que deia vostè, certament, i jo m'he deixat de comentar una cosa que m'havia preguntat al meu començament, una de les coses que demostra l'informe d'Iguals d'Oxfam Intermón és que les grans fortunes han anat creixent a la mateixa velocitat que augmentava la desregulació dels mercats. I que, per tant, la relació entre la desregulació dels mercats i l'increment de desigualtat és que les gràfiques estan matemàticament superposades. I, per tant, tenim un problema. Podem pensar en canviar de sistema econòmic. És una de les opcions. Mentre no fem això, nosaltres el que demanem és que no traguem els mecanismes que intentaven evitar les desviacions que ja sabíem que tenia el sistema capitalista. I és, regulem el sistema capitalista perquè sabem que si el capitalisme no es regula és salvatge, com està mostrant en aquests moments. Per tant, tornem aquí. I l'última cosa que us recomano per tancar, demà és l'últim dia que passen a Barcelona una pel·lícula que es diu Docucorrupción en el cinema Girona. És a les 8 del vespre i jo us recomano que l'aneu a veure perquè entendrem moltes de les coses a nivells de corrupció política. Docucorrupción, cinema Girona al carrer Girona, dalt de tot, a les 8 del vespre. Gràcies, Francesc. Daniel? Sí, jo he detectat tres coses diferents. La primera, la de la caixa pública. Jo no m'atreviria a dir sí o no. Jo sí li diré que jo sóc partidari de separar lo privat de lo públic, també. És veritat, com diu el Francesc, que ens tenem que arremangar i treballar, però hi ha coses que penso que funcionarien millor sent privades. Ara sí, amb un bon control, amb una bona normativa. En relació al tema dels acomiadaments i demés, això ja és una qüestió molt més tècnica i jurídica, amb molts detalls, i no es pot respondre així com així. Però tenint una bona legislació en l'àmbit laboral i fins i tot també en delictes contra els drets dels treballadors. I això és el que hauria d'analitzar-se, però clar, això necessitaria un advocat i demés. La meva opinió és, jo no sóc partidari de que la banca sigui pública, si pot ser que hi hagi banca pública, però també penso que no té per què ser dolenta la banca privada si està bé regulada i bé controlada. En relació als falsos autònoms i demés, home, sí, això és molt difícil de controlar. Jo sí podria posar un exemple que jo conec dintre del meu àmbit, no del meu àmbit com director de l'oficina, del meu àmbit com jutge. Hi ha grans despatxs d'advocats que contraten, gràcies a les subvencions de la Unió Europea, a gent jove. Després l'acomiaden i el que passa és que aquests despatx tenen societats que recontraten al preu que els volen, a la gent jove, i així, sense pagar els drets passius, la seguretat social, etc., el que justifiquen és que estan dedicats a una societat que és fictícia realment, que és instrumental, i continuen rebent les subvencions europees. O sigui,
si això, fixa, si és així, dintre dels mateixos, alguns, dels parts d'advocats, que no serà quan ho fa una persona per si mateixa. O... I en relació que he trobat a faltar parlar de coses, miri, no hem parlat de l'oficina antifrau. No he parlat del meu llibre, avui. Però bueno, m'ofereixo a l'Albert, que quan el vulgui, fer un monòleg d'oficina antifrau, problemes, etc., rellevància, futur i demés. No hem parlat de les eleccions, que si vostès recorden és la primera pregunta que va llançar el moderador als tres i ningú hem intentat no picar. Perquè jo ja estic una mica escalfat d'això. I hi ha moltes coses que no... En una hora mitja és molt difícil de... A veure... El tema d'avui era l'elusió i l'evasió del diner privat, dels diners privats. No? Doncs d'això i una mica la dinàmica de com se va, de com és del que hem tractat, jo almenys, d'aportar aquest gran de sorra, però res més. Ara ja m'agrairia parlar de moltes més coses. En tornarem a parlar, segur. Gràcies, segur, Daniel. Gràcies. Arcadi. Bé, molt ràpid, perquè s'ha d'acabar. Em preguntava sobre la història del senyor Timothy Gaynor i dels altres ministres americans d'economia. Bé, jo sóc un fidel lector d'aquest diari que es diu Le Monde i ho explicava tot dia a dia i pas a pas. Jo no podria dir exactament on ha sortit, però hauríem de buscar el moment en què el senyor Gordon Brown va fer aquest discurs i la resposta la trobaríem mirant les hemeroteques. No puc donar més dades concretes. En segon lloc, algú ha dit, no sé qui, quina cara farem davant la radicalitat d'aquests grups que han guanyat les eleccions. I que no era radical la política de dretes que ens aplicaven fins ara. Molt més radical encara, absolutament radical. I allò no causava dificultats, moltes més. Per tant, abans de parlar d'aquesta radicalitat, mirem quines polítiques s'apliquen. En tercer lloc, banca pública o banca privada? Jo m'he declarat moltes vegades partidari de la banca pública, encara que també entenc que molta banca, ja ho he dit abans, pot ser ètica o, atenció, pot ser banca de tipus cooperatiu, com en el fons eren les desaparegudes caixes d'estalvi. No eren exactament cooperatives, estrictament parlant, però tenien aquest esperit. Aquí han desaparegut tot. A Alemanya n'hi ha més de 200. Podrien començar a pensar si valia la pena mantenir-les o no. És un altre tema que val la pena. I finalment, que deia la Laura sobre el sistema econòmic, jo crec que és un debat diferent, però en el que hi hem d'entrar. Una economia com el capitalisme actual, que mata cada dia 50.000 persones de gana, segons dades de Nacions Unides, no pot continuar. I s'ha acabat. Tenim aliments en el món suficients per alimentar-los a tot. I l'egoisme d'uns pocs, amb aquestes diferències que ja abans ha assenyalat en Francesc, no es pot mantenir. Només una sola dada. Alguns ja me l'han sentit, però m'agrada repetir-la. El mes de juny de l'any 2008, la ONU, a través de la FAO, que és la institució especialitzada en temes d'alimentació, va demanar amb urgència 50.000 milions de dòlars per apaivagar la fam en el món. La resposta dels països rics va ser d'entregar-li a l'ONU, i així ho van fer, 12.000 milions de dòlars en lloc dels 50.000 que demanava. No hi havia 50.000 milions de dòlars per apaivagar la fam. Tres mesos més tard comença la crisi econòmica. Hem procedit al rescat bancari i he anat calculant quants diners hem d'anar al rescat bancari i si els números no en fallen, i em temo que no en fallen, perquè si anem mirant bé, hem donat als bancs 92 vegades més que el que faria falta per eliminar la fam. Un sistema capitalista que és capaç de matar 50.000 persones de gana cada dia i que es gasta 92 vegades més diners per salvar els bancs més que per salvar les persones, és una economia que no val, directament així. Molt bé, Arcadi, Francesc, Daniel, vam començar aquests debats de guàrdia amb un primer debat de corrupció en què vam posar una música i a mi m'agradaria acabar amb un tuit que lliga, no?, amb el que hem parlat. És el corresponsal del País a Brussel·les, el Claudi Pérez, molt amic meu, i diu, ho ha dit aquest migdia, no?, diu: corrupció en la FIFA, corrupció en Gènova, i en Sevilla, i en València, i en Barcelona. Que vuelva Berlanga. Quines pel·lícules faria el Berlanga? Gràcies.